Avui al Tu Denuncies la problemàtica existent a casa nostra dels centres d'atenció primària. Què tal? Molt bona nit, com estan? Benvinguts al Tu Denuncies. Des d'ara i fins les 10 de la nit els recomanem que es quedin perquè comencem setmana amb temes molt interessants. Avui també hem conegut una notícia, si més no, curiosa i que espanta una mica o que qüestiona la professionalitat de molts dels especialistes. I és que han implantat per error a una dona un embrió d'un altre pacient. Una dona que estava sent sotmesa a un tractament de fertilitat perquè no li funcionen correctament les trompes de Fallopi, doncs ha perdut el seu últim embrió congelat perquè ha estat implantat en una altra dona per error. Aquesta dona, a l'assabentar-se que no portava el seu embrió, doncs ha avortat. Sí que hem de dir que l'hospital ja ha demanat perdó, ha dit que havia estat un error d'un metge primerenc que no sabia exactament el protocol d'identificació d'aquests embrions i la dona ha rebut una indemnització al qual l'import no ha estat revelat. Una veïna de la població de Teià ha denunciat que el capellà va negar-se a donar-li la primera comunió a la seva filla perquè té síndrome de Down. Sí, la mare ho ha denunciat a tots els mitjans de comunicació. Ens ha explicat que aquest capellà deia que com que la noia era un àngel de Déu, no calia que rebés la comunió perquè no és una pecadora. Fa 3 anys també li va negar que la seva filla fes la comunió perquè no era lo suficientment madura. Després va exposar que el que havia de fer era prendre's el Pare Nostre. A l'altra línia del telèfon, Miquel, si és correcte, tenim a la seva mare, la mare de la Carla, la Lídia Solanelles. Bona nit, Lídia. Hola, bona nit. M'imagino que després de tot el mal tràngol, ara ja no vols que la teva filla faci la comunió, no?, amb aquest capellà? No, ja l'ha fet la comunió la meva filla, però en una altra parròquia, no en aquesta. A més, quant de temps va estar negant-li la possibilitat a la seva filla de no fer la comunió? Quan vaig anar a apuntar-los a la catequesi fa 3 anys, doncs en veure-la, clar, ja ho diu tot, pobreta, la seva carona és diferent. El següent any torno a anar i em diu que la catequesi tampoc la fes perquè podia entorpir el funcionament de la classe, no? I el tercer any, que hi torno a anar, que era aquest octubre passat, em diu que si s'aprèn el Pare Nostre d'octubre a maig, doncs que llavors sí, que sense cap problema faria la primera comunió. Jo en aquell moment ja li vaig dir que ojalà la meva filla s'aprengués el Pare Nostre en 7 mesos, no? Però en cap moment, en aquests 3 anys, em va dir que no la faria, la comunió. En cap moment. A més, tinc entès que fins i tot aquest capellà t'amenaçava d'intercedir amb altres parròquies perquè la teva filla no pogués fer la comunió, almenys amb altres capellans, no? Quan em va dir que em busqués la vida, jo me la vaig buscar amb una capella que pertany a la parròquia, els mossens d'allà cap problema, però ell se'n va assabentar i com que ell és el pàrroco, doncs els hi va, entre cometes, aconsellar que no li donessin la comunió perquè si arribava el cas, ell es presentaria en meitat de la cerimònia i la suspendria. Almenys la teva filla ha pogut fer la comunió aquest diumenge passat i nosaltres doncs ens n'alegrem moltíssim. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per explicar-nos la teva denúncia. Bona nit. Volem ser el teu altaveu. Envia'ns les teves fotografies o imatges i denuncia el teu cas. Fes-nos-ho arribar a td@canalcatalà.com o truca'ns al 902 734 723. El nerviosisme que tenen molts malalts fa que moltes vegades perdin els papers. Els especialistes denuncien la manca de seguretat que a dia d'avui hi ha als centres d'atenció primària de casa nostra. Molts se senten amenaçats i inclús també agredits pels propis pacients. Tenim amb nosaltres a la Montserrat Penya. Montserrat, bona nit. Hola, bona nit. Ella és secretària autonòmica del Sindicat d'Infermers de Catalunya i també amb nosaltres la Pilar Pinillos, disculpi, més responsable de Barcelona, de l'àrea de Barcelona. Gràcies
Digui'm, ho he dit malament. Corregeixi'm. Barcelonès, Nord i Maresme. Barcelonès, Nord i Maresme. No li voldria treure jo territoris. A ver, llevamos tiempo ya que estamos observando las grandes agresiones que hay pues, de todos los tipos, tanto orales como psíquicas como físicas. Se ha iniciado una campaña a nivel de toda España y lo que estamos pidiendo es más seguridad para todos los trabajadores que estamos en el ramo de salud. Clar, perquè vosaltres, per exemple, Pilar, amb el teu cas, tu et trobes tan indefensa, realment te sents segura al teu lloc de treball? Cada usuari és un món. El que sí és veritat és que avui en dia el 80% de les agressions són per infermeria. El 80%? El 80%. Per què sempre són les infermeres les que surten més perjudicades de la cosa? Què passa? El paciente es con nosotros con el que tiene más contacto y todo esto, pues bueno, se ve incrementado pues, por la falta de personal, la sobrecarga que llevamos encima, los espacios que son pequeños, hay muchos factores que influyen en todo. Creieu que els pacients a dia d'avui a Catalunya estan ben atesos a la seguretat social? Sí, evidentemente que sí. Sí. Si no, abandonaríamos la profesión muchos profesionales. Anem a centrar-nos una mica per això amb el te tema. dic el tema de les agressions. Estem amb molts components. Un dels components podria ser una secció... Aviam, hi ha uns barris possiblement marginals, amb una gent amb unes carències, que són els que a vegades ens desencadenen els problemes principals. Amb la qual cosa, vostès creuen que per solucionar això, què és el que faria falta? Més seguretat? Medidas de seguridad estamos intentando que cada vez haya más, pero somos conscientes de que cuesta. Però, per exemple, nosaltres, l'equip d'aquest programa, ha estat parlant amb una persona que ha estat agredida per un pacient, agredida, insultada. Aquesta nit no la tenim amb nosaltres, ella prefereix no fer declaracions públiques, però quan a un professional li passa això, a què es pot acollir? Lo primero hay que denunciar. O sigui, aquesta persona el que hauria de fer és anar Es denunciar. a denunciar-ho a la policia, als centro. Mossos d'Esquadra. Bueno, en o el centro y en los Mossos. Lo primero es denunciar. Eso es lo primero. Pero casi todas las que tenemos en enfermería, el 90% son orales. El 90% són orals? Sí. I què s'arriba a dir? Hombre, a ver, frases como, yo qué sé, muy desagradables. Per això... Però amb la finalitat de què? Perquè la gent que no se sent ben atesa o ja ve completament... Es por el estrés, la falta de información. La persona cuando está enferma, ella y más que ella son los acompañantes, quieren recibir una información minuto a minuto y que estés un poco por ellos. Fins ara.